Bona vesprada, benvinguts, veïns, veïnes, companys, amics. Benvinguts a l'acte de presentació de la candidatura de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes en aquestes eleccions del 2015. Jo, com vegeu, a mi això em queda molt gran, això és per una altra persona. Entonces jo m'aparte perquè jo ahí em queda massa gran, val? Anem a començar, anem a parlar d'aquesta candidatura a l'Ajuntament. Tots siguem veïns d'aquest poble, tots siguem companys vostres i en molts casos amics i familiars, així que anem a veure aquesta presentació. Jo vull dir-vos, en primer lloc, moltes gràcies a tots els veïns per implicar-se, perquè vosaltres sigueu els protagonistes, perquè realment el futur del nostre poble està a les vostres mans. Entonces és important que sigueu vosaltres qui decidiu, qui compareu, qui vegeu, qui valoreu i, com no, qui voteu. Gràcies perquè els protagonistes sigueu vosaltres i l'estar així ja és que s'heu implicat. Anem a veure un vídeo on anem a presentar l'equip que dona forma a aquesta candidatura i a conèixer les il·lusions i les inquietuds que mouen i que fan possible que entre tots portem endavant aquest projecte, que no és altre que caminar tots junts com a veïns i veïnes per el futur del nostre poble. Com hem dit, veïns també del poble, en família, les nostres famílies. Com vegeu, ahí està l'equip, ahí n'hi ha un equip i vos tinc que parlar ara de qui mou aquest equip, perquè moure un equip no és fàcil, fer-lo arrencar no, tampoc, però i mantindre-lo actiu, això n'hi ha que tindre caràcter, carisma, i ara em toca parlar-vos d'eixa persona, del motor d'aquest equip. Vaig a parlar-vos de la nostra opció, del candidat, del nostre, del vostre alcalde. Vaig a parlar-vos com a persona. Jo quan em van dir si volia presentar, pensava, i què dic jo d'una persona a la que estime? En la que porta molts anys, què dic jo? És senzill. Com és la persona? Vosaltres vegeu l'alcalde. Jo veig la persona. És una persona enorme, una persona de molt gran caràcter. N'hi ha una cita cèlebre que diu que el tamany de les persones es valora i es veu quan parla de front, quan viu d'acord en el que diu, quan tracta amb carinyo i respecte i quan mira als ulls i somriu amb franquesa. Jo vos puc dir que la persona, el nostre candidat, el meu company, escolta sense juzgar, parla sense ofendre i observa sense despreciar. Siguen del color, siguen de la tendència, siguen com siguen, són veïns. I aquests tres valors, el escoltar sense juzgar, el parlar sense ofendre i l'observar sense despreciar, és el que fa que una persona siga justa, honesta, gran. I això ho té la nostra opció, el vostre alcalde, el meu alcalde, el candidat. Jo vos puc dir que és un segell de garantia, porta una trajectòria, porta un camí. 12 anys representant, 12 anys passejant el nom de la Llosa de Ranes i tocant a portes, quasi imposant que al seu poble li reconegueren i li donaren allò que ell considera que li toca tindre. Així que un segell de garantia, una garantia de futur. El nostre futur alcalde de nou, el nostre futur alcalde, com us dic. I aquesta trajectòria, aquests 12 anys com a alcalde, us podrien fer pensar que tal vegada uno està cansat, uno es crema, l'equip frena. No. El nostre alcalde, la nostra opció és incombustible.
és incombustible, perquè té projectes, té il·lusions, i allà on ell va, i a la porta que toca, que n'hi ha qui tremola, va la llosa de ranes al seu cor. Així que per aquesta trajectòria, per aquest treball fet, per aquest camí de 12 anys ja com a alcalde, jo tinc que dir que és una garantia, que és una aposta segura, representant el nostre poble, tocant, com us dic, a tots els llocs on sap que la llosa té alguna cosa que traure i fent realitat que aquests projectes en els que ells creu s'aconseguisquen per al nostre poble. És un saber fer i un saber estar. És una garantia. Perquè també vos tinc que dir que en aquests 12 anys s'ha escoltat molt, ha escoltat a molts veïns. Ningú vos pot reprochar que no escoltem. Lo difícil és donar solucions. I per això en 12 anys pot agradar, no agradar, però a més d'escoltar, a més de saber quin problema rodeja cada un dels nostres veïns, ha intentat donar solucions. No sempre se pot donar el que uno vol o el que uno espera. En primer lloc, quan no dones el que vols, a tu és el primer que el don. Jo sols vos tinc que dir que hi ha gent en la que perds el temps i gent en la que perds la noció del temps. I aquest és el nostre alcalde, Evarist Bernat Cervell. Bona vesprada. Increïble. Mos has emocionat a tots, a mi especialment m'has arribat al cor aquí les teues paraules sentides, soles te puc dir moltes gràcies per aquí, de veres, moltes gràcies per estar ahí, moltes gràcies per esta presentació. No vull emocionar-me, però quasi no puge. Perquè havies fet el míting tu sols. Jo crec que mos has convençut a tots que tinguem que votar al Partit Popular. De veres que és emocionant pujar ací, és emocionant estar davant de tots vosaltres. És un verdader repte presentar-me davant del meu poble, davant dels meus amics. Estic nerviós de les paraules de veres que he escoltat de Paqui, però veure este centre cívic, veure tantes cares amigues, veure tanta gent volguda, tanta gent que ha vingut a escoltar la paraula del Partit Popular, primer de la mà de Paqui, la paraula del seu candidat que triaren fa uns mesos, que molta gent dubtava. Evarist Bernat no es presenta, tots els anys, el mateix Rintintín no es presenta, jo no ho sé, me n'aniré, per supost que me n'aniré, això no és etern. Jo entenc la política com a vocació de servici a la gent, als teus veïns, a tots, com molt bé has dit, perquè nosaltres treballem per tots, però la política és de pas, vull dir, un dia o altre no tindrem que anar. Però avui, com que hem sigut capaços de convocar tanta gent ací, en este centre, com quan anem per el carrer hi ha tanta gent que ens diu el presentaràs, fins i tot gent que crec que no ens vota, el presentaràs, no, perquè diuen que no presentarà, i jo entre mi pensava, però si crec que no vas a votar-me, però em presentaré, per supost que em presentaré perquè tinc compromís, perquè vaig adquirir un compromís fa 12 anys en este poble, vam posar en marxa un projecte en este poble, un projecte que en aquell entorn, es recorda, el 2003, tot nerviós, crec que estàvem més escorats, un projecte que teníem molt clar, volíem canviar el poble. En aquell moment vam parlar de tres eixos que han anat complint-se, evidentment, però que no està de més recordar, vam parlar de que volíem un projecte educatiu que vam posar en marxa i avui és una realitat, estan ahí, bueno, no vaig a contar els diners que s'han invertit en aquest poble, però tenim un col·legi i un institut de bandera
posarem en marxa un polígon industrial que molta gent no creia que serien capaços perquè sempre s'havia promès, es van posar en marxa. Posarem en marxa tot un canvi d'infraestructures perquè pensàvem, fa falta, són necessàries, encara que no es veja, encara que no siga electoral, però nosaltres tenim un projecte, no anàvem a vendre el fum, nosaltres volíem transformar el poble de la Llosa de Ranes, però a més teníem molt clar que volíem posar, com molt bé has dit, tornar a posar on es mereix a este poble i hem treballat molt per aconseguir això. Per tant, avui estem ací per renovar un compromís i el primer que vull donar, després de donar les gràcies a Paqui, és donar-vos les gràcies a tots els que esteu ací. Ací esteu el meu equip, la gent que sempre ens ha acompanyat, esteu els meus companys de partit, gent que aprecie, que admire i de la que sempre m'ensenya moltes coses. I esteu amics, veïns, esteu la meva família. Sempre, quan parlem de la família, els sentiments ixen i a voltes costa, no? Però veure així, això, la meva família, a Gisela que m'aguanta, que em patís, que ella sap que les vegades que haurà de dir t'enviaria a fer bolillos ja i que té més paciència que una santa en mi. I gràcies a això puc dedicar més temps a una vocació, perquè en la política si no tinguérem vocació de servir, si no tinguérem vocació de treball, de sacrificar-nos, de creure en les coses, de creure en els projectes, seria impossible, o per almenys la gent no confiaria en nosaltres, seria impossible. Nosaltres tinguem que demostrar i ho demostrem cada dia en aquest caminar. Per això, el primer, gràcies per estar ací, gràcies de tot cor, gràcies per vindre a recolzar un projecte, un partit i a la meva persona, ho heu fet sempre i per a mi és molt important. Jo, ara, sóc jo el que vos aplaudís per estar ací. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres. Com molt bé ha dit Paqui, nosaltres som un partit en vocació de guanyar, però amb més vocació de servir. I això és el que hem fet tots aquests anys. Som un partit treballador, honest, honrat, sacrificat. I quan entrem en les institucions a governar, quan hem entrat en l'Ajuntament de la Llosa de Ranes, el que hem fet és governar i administrar per a tots. Com molt bé has dit, així no hem fet distincions. Així hem rebut, no ho puc dir perquè quedaria, però no perquè s'hagi rebut, sinó perquè alguns es sorprendrien, fins i tot la gent que ha vingut a demanar-nos algunes coses, alguns favors que al final no són favors, perquè si tinguem un veí que té un problema, dona igual qui siga aquest veí. Nosaltres tinguem l'obligació d'atendre i d'ajudar a resoldre el veí. Jo sempre dic, no tinguem una vareta màgica. Si ens demanen la lluna no la puguem donar, però intentarem en el pròxim coet enviar-nos. Vull dir que farem tot el possible per aconseguir allò que aquest veí o veïna està demanant-nos, perquè és la nostra obligació i perquè ho creguem. Per tant, hem governat per a tots, hem escoltat a tota la gent, hem tratat de posar-nos en el lloc de les persones, en els seus problemes, i hem mirat, per supost, i continuem mirant i continuarem mirant a la cara a les persones, perquè ho puguem fer i perquè vulguem saber quin és el seu problema. Governar és estar al costat de les persones. Este és un partit que està per les persones, que sempre hem estat i que anem a continuar estant per les persones i anem a treballar per ells. Per tant, nosaltres també escoltem, podem parlar sempre, perquè nosaltres també escoltem i anem a escoltar. I per supost, anem a governar per a tots, com sempre ho hem fet, perquè hem sigut un ajuntament de tots, un alcalde de tots. No pot ser d'una altra manera. Nosaltres jo crec que no puguem fer les coses d'una altra manera. No sabríem fer el nostre treball d'una altra manera que no és governant per a totes les persones i fent-ho
estic convençut amb grans persones, amb un equip que ens ha acompanyat, que ha anat canviant perquè és inevitable el tindre que canviar i ha anat variant en el temps. Hem aconseguit incorporar a noves persones, però mai ningú se n'acaba d'anar. Tots han estat i continuaran estant, donant-nos consells, assessorant-nos, indicant-nos on tinguem un problema, on estem fallant, què és el que no estem fent bé. Per tant, el nostre equip no sols és l'equip que n'hi ha ara mateixa, o no sols serà l'equip que pretenguem renovar. És l'equip que fa 12 anys vas començar a governar aquest Ajuntament i que aquest projecte el va posar en marxa i ha anat complint-lo. Mireu, jo estic per dir-vos i a més convide a tots els que vulgueu. Això que tinc així és el programa de fa 4 anys. Jo vos convide després, en tota la tranquil·litat, perquè este programa, entre tot el meu equip, l'hem complit en més d'un 80%. Hem treballat per portar aquest programa endavant. És a dir, nosaltres prometem i complim i ens comprometem a portar a terme tot el nostre projecte. Així està. Això és el contracte que un partit, que un governant fa en els seus electors. Este és el que van fer en el 2011 i avui està complit a més del 80%. Crec que és un percentatge que ens avala per poder presentar-nos davant de tot el poble i poder tornar a demanar que voteu al Partit Popular perquè som garantia de futur, perquè complim, perquè treballem i perquè continuarem treballant per aquests grans projectes que són els que tinguem. Com vos dia, jo escoltava aquests dies, els que em conegueu sabeu que jo no parle de l'oposició, jo no comente mai, vull dir, per almenys en públic, per suposo, els faltaria que en petit comitè no tinguera les meves opinions, però no m'agrada desqualificar, i no s'equivoqueu, este no va ser un acte en el que vaig començar a fer-ho, per suposo que no. Però sí que vaig a parlar d'aquelles coses que potser s'han dit i que poden portar a la confusió, i a mi no m'agrada confundir a ningú. En el nostre partit hem peleat per aconseguir treball. Probablement, des que està la democràcia, en aquest Ajuntament, en el nostre Ajuntament, i encara més en l'última legislatura, és quan més empreses del poble han treballat en l'Ajuntament de la Llosa de Ranes. Quan més empreses del poble. Evidentment, això no vol dir que hem donat a dit. Estem parlant d'aquells contractes menors, els meus companys alcaldes i regidors ho saben, aquells contractes menors que es poden donar, perquè per llei n'hi ha determinats contractes que per la seva quantia no poden donar-se. Han d'eixir en una licitació pública, s'ha de fer un expedient administratiu correctament i això és el que fem. Però quan es tracta de contractes menors, hem potenciat el treball de les empreses de la Llosa de Ranes, perquè la nostra voluntat és intentar fer tot el possible per acabar en aquest problema, en el problema del paro. En els 4 anys, portes xifres apuntades, però en els 4 anys, en un ajuntament modest com és el nostre, hem donat cada any, temporalment, per supost, lloc de treball a més de 40 persones cada any. És més, reconvertir en llocs de treball de l'Ajuntament per a que foren ocupats cada 4 mesos per una persona distinta, crearen bolses de treball per a que anaren treballant tots i pogueren tindre l'oportunitat de treballar. És de veres, ojalà, jo també voldria que això hagués sigut definitiu i a totes aquestes persones fer-les fixes, però és impossible. Però sí que el que fem és dels recursos nostres de l'Ajuntament de la Llosa que puguen treballar més persones. Per tant, hem apostat per el treball. Però és que en el 2012 s'inaugurava una empresa en unes instal·lacions noves en el polígon industrial. Va vindre el president, ho heu vist en les fotos. Doncs bé, si no hagueren cregut, si no hagueren treballat per tindre un polígon nou, aquesta empresa encara estaria on estava abans. I avui té unes instal·lacions modernes, envejables, és una empresa capdavantera, dona llocs de treball, però no això, s'han instal·lat més empreses, empreses que també s'han ampliat en aquest polígon industrial. I aquest Ajuntament, quan hagi escut una subvenció per a que aquestes empreses, el seu cost d'instal·lació poguera ser menor,
hem anat a per aquesta subvenció i l'hem treballat i en molts casos s'ha aconseguit. Perquè creiem en la indústria del nostre poble, creiem en crear llocs de treball i hem treballat per aconseguir-ho. Però sense anar més lluny, vam tindre una escola d'ocupació que va fer meravilles, que és més, va remodelar aquest espai en el que estem, que va deixar pràcticament instal·lat la Casa del Pou i que va millorar entrades, espais com la Font de la Glorieta, espais com el que està al costat de l'institut. Van aconseguir en aquests tallers d'ocupació que són tan importants que, a més, algunes d'aquestes persones després hagin trobat, perquè aquesta era la finalitat. Això és creure en el seu poble, creure en intentar donar llocs de treball. Però vaig a dir-vos més. Vos puc dir avui que la Llosa de Ranes tindrà un nou taller d'ocupació per a un dels projectes que després parlarem. És a dir, que no hem parat de demanar i de treballar i d'aconseguir llocs de treball per al nostre poble. I aquesta és la nostra obligació i així la treballem i així anem a seguir treballant. A voltes també se mos aixaca que si els deberes no fem, ens agradaria poder fer més. En serveis socials. En serveis socials hem tingut la gran sort de comptar amb una grandíssima professional que s'ha implicat moltíssim i que ha posat en marxa tallers per a malalts mentals, que no hi havia. Ha millorat els tallers de memòria. Ha posat un taller de menjar solidari. Un taller de menjar solidari que aconseguís que algunes persones puguen tindre totes les dies un plat, que a més ha aconseguit que algunes persones tinguin una ocupació, que a més ha aconseguit que algunes persones siguin solidàries amb els seus, amb els que estan passant-ho mal. Tot això ho hem aconseguit des dels serveis socials. Hem incrementat les hores d'atenció al públic. Hem incrementat els expedients atesos. Hem incrementat el servei temporalment d'ajuda a domicili. I si tornem a governar i si tornem a estar, des d'ací vos puc dir que el compromís serà doblar el servei d'ajuda a domicili, perquè creguem en les persones i perquè treballem per les persones i perquè sabem que davant de les necessitats tinguem que fer els majors esforços. Anem a fer-ho, no hem parat de fer-ho i continuarem fent-ho. Però el nostre projecte, a més, jo algunes vegades parlava amb gent que ha estat així i que després dels anys torna i diu, veuràs com ha canviat el poble. Hem creat espais nous urbans ajardinats que abans no existien. Hem millorat els jocs infantils. Hem tapat recentment, sense anar més lluny, espais deteriorats i degradats i tot això pareix fàcil. Ara vegem que està el barranc del Port Vell i que està el barranc de Xoc tapat, el tram que quedava. Això no ha sigut fàcil. Què té que ser fàcil? Si tingueren que anar els tècnics de l'Ajuntament, del que està parlant-vos, a parlar amb el comissari d'aigua i barallar-nos, quasi mos trau a caixes destemplades. I van dir, no passa res, tranquil, ja mos veurem el juzgat, perquè quan tinguem la raó, anem on faci falta. I vam anar al juzgat i la justícia mos va donar la raó. I mos va dir, vostès tenen dret a tapar aquest barranc, perquè no demanaven res. I després quedava l'altra fase, quedava també el més important, demanar ajudes. Ahir hem tingut a la nostra Diputació, el nostre president de la Diputació, Alfonso Arús, que sempre ha estat al costat de nosaltres, que sempre ha estat treballant i ajudant-nos. Gràcies a ell tinguem aquest barranc. Però això no es fa d'avui per demà. Vull dir, tot això forma part d'un projecte que tinguem molt clar. Teníem molt clar, en el 2003, i Emilio està així present i se'n recordarà, que volíem unes redones millors que les d'Emilio. I, per almenys, per seguretat, hem acabat i les vam acabar. Però després quedava, evidentment, millorar estèticament l'espai. N'hi havia així qui, en el seu dia, parlava de l'entrar per Manuel, que allò era el cul del bou. Doncs nosaltres, el cul, el cap, les banyes, ho hem agarrat tot. Hem agarrat tot el poble per a transformar tot el poble. I avui tinguem una entrada magnífica, una entrada que
la va fer la Redona, la va fer el taller d'ocupació de la Casa del Pou, la van fer els propis veïns del nostre poble, amb molt de gust, amb pocs diners, en criteri, i ahir tinguem una magnífica Redona. És a dir, hem tingut molt clar que volíem urbanísticament un poble millor, encara n'hi ha molt que fer, encara queda molt de treball, encara tinguem molts projectes perquè és molt necessari. Però no sols era una qüestió de millorar urbanísticament. Hem vist en el vídeo, el nostre compromís és en les persones. Les persones d'aquest poble participen socialment de cada una de les seues associacions. Ens hem implicat i hem treballat tot el que estava en les nostres mans per aquestes associacions, per aconseguir els seus èxits també foren, nosaltres, part d'ells, de la manera que fora. Hem estat sempre, quan han vingut a demanar, quan han vingut a Evarist, necessitem l'Ajuntament ha estat recolzant-nos. Vam fer, per dir-vos, algunes de les... Hem vist ahir imatges de la gala número 16 del futbol, que la va fer al seu moment. Hem vist imatges del 63 campionat d'Espanya de colombicultura. Per primera volta s'ha celebrat així en el poble i els colombaris, i si n'hi ha algú, ells sabran el que han peleat i el que els ha costat aconseguir aquest campionat de colombicultura, la Copa del Rei, la Copa d'Espanya de coloms esportius en la Llosa de Ranes, en la catedral de la colombicultura. Els que no ho sabeu, no és que ho diguen els colombaris de la Llosa, és que és una veritat com un temple, és que qualsevol colombari que ve per allí diu és que esta és la catedral, reuneix unes condicions excel·lents, i mai s'havia fet. I quan van dir, l'Ajuntament què? L'Ajuntament al vostre costat, què és el que vulgueu? El que no tinguem ho demanarem, anirem a la Diputació i li direm que ens ajude. Per què? Perquè és un projecte de poble, perquè és un projecte necessari, perquè hi ha que potenciar. Això és tradició, és un esport nostre, són arrels nostres. I nosaltres estem defendent les nostres arrels. Per això vam estar i tinguem un magnífic auditori, perquè ahir tinguem a la nostra societat musical. Fa uns anys ensajaven així. Això acústicament és una caixa de sabates. No té sonoritat. I així els músics no sentien. Així no podien traure el que tenien. I necessitaven un auditori. I feren un auditori. Ara, això sí, sempre, i això ens ha caracteritzat, darrere l'1, el 2. I l'1 i el 2, en la meva manera d'entendre la política i la gestió, és si tinguem diners, gastem, si no tinguem diners, no gastem. D'esta manera us puc dir, hem fet una gestió eficaç, en criteri, en rigor. Tinguem un endeudament, no arribem a l'altura d'ací el meu amic, l'alcalde de Barxeta, que té 0 endeudament, i al costat Ricardo, l'alcalde de Canals, 0 endeudament. No arribem ahir, però estem en un 16. I pràcticament estic jo més hipotecat que l'Ajuntament de la Llosa de Ranes, i vos ho puc dir que quan ve la lletra cada mes és com ho dic. Hem fet grans projectes, per supost que sí, no pot ser d'una altra manera, però sempre mirant la bona gestió de l'Ajuntament. Tingueu en compte que a mi m'agrada eixir per ahir i que parlen bé de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes, que parlen bé del poble de la Llosa de Ranes. M'ompli d'orgull quan veig la societat musical triomfar com ha triomfat en el Palau de les Arts, en el Palau de la Música, m'ompli d'orgull, perquè és passió el que tinguem per el nostre poble. Però també m'ompli d'orgull quan tens per ahir i diuen este és un ajuntament pagaor, perquè si la llei diu als 30, nosaltres paguem als 15. I les empreses locals saben, i això ho dic i ara que no m'ho sé ningú, que inclús puguem pagar més prompte. Per què? Doncs perquè tinguem el compromís en els nostres, en el nostre poble. És que no pot ser, si no, no estaria així davant. Si no, no em presentaria, no podria presentar-me davant de tots vosaltres, si no estaria convençut de que això és el que n'hi ha que fer per al teu poble. I aquesta és la manera de treballar. Eficàcia, rigor, criteri. I això és el que hem estat fent. Tinguem un ajuntament sanejat, tinguem una molt bona situació econòmica. I així i tot, hem fet grans projectes, clar que sí. Que algú creu que la Llosa de Ranes no es mereix els projectes que té? Si hi ha algú que alça el braç. Jo crec en el meu poble. Cregueu que si
els pobles de la nostra comarca tenen un pavelló esportiu, el poble de la Llosa de Ranes no es mereix un pavelló esportiu? Per supost que sí, però ja fa anys que el tindrien que tindre. Mos ha costat moltíssim, molt més del que es penseu, perquè no sols és una qüestió econòmica, és una qüestió de convenciment. Hem tingut que convèncer els propietaris, alguns no es van poder convèncer. Disculpeu, van tindre que expropiar. Jo us dia, és molt fàcil. Si haguérem estat en València, o en un ajuntament de 70 o 80.000 habitants, probablement no sé si van ser 6, 7, 8, 10 reunions que van fer els propietaris, no n'haver fet ni una, perquè no les necessitava. Interès públic, expropiació i punto, i ja està. I després, si n'hi ha alguna que discutir-se, es discutirà. Però no hem perdut, hem estat el temps necessari, perquè jo volia que els veïns afectats estigueren convençuts que era el millor. La proposta que li feia l'Ajuntament era la millor proposta per als seus interessos, perquè era una proposta d'alquiler, perquè algú diu és que els terrenos d'ahí baix estan alquilats, clar que estan alquilats. A veure, els terrenos, el que fem és un canvi en els propietaris, els alquilem, però ells després tindran, si es desenvolupa la reparcel·lació, tindran el seu terreny. I si no, arribarem a un acord per a aconseguir els terrenys. Mentre nosaltres ocupem i ells no perden. I a tots, el màxim valor de la collita perquè no n'hi hagi ninguna discriminació. La collita millor valorada, al final no són massa diners, no és que l'Ajuntament per això vagi a arruïnar-se, però per consideració a cada una de les persones. Va haver gent que no va voler. Tot això ha portat unes negociacions, però prèviament els projectes, posar en marxa, la urbanització, tot això calia fer-ho. Clar, ara anem, vegem, el pavelló ja està fet en 4 dies, però n'hi ha un treball de formigueta darrere de tot això. Això és el que hem anat fent, per supost, amb un gran equip, si no us no ben assegut possible, amb el suport d'aquest gran equip. I anem a continuar fent grans projectes. Acabarem el pavelló, per supost, i posarem en marxa altres projectes. Jo avui, així, simplement volia fer un repàs de tot allò que m'han fet aquests 4 anys. D'una forma de governar, amb criteri, com he dit, amb vocació de servir, amb molt de treball, i d'uns grans projectes que no està de més, perquè quan vegem les coses fetes, aparentment, pareix que, com dia algú quan em ve a mi en la ràdio fent oposició, pareix que han caigut del cel, i del cel no cauen les coses cauen del treball constant, de creure en projectes, de ser consensuat, de tindre conviccions. Nosaltres tinguem grans conviccions, tinguem grans projectes, però sobretot tinguem un gran projecte, el poble de la Llosa de Ranes. Això és el nostre projecte, això és la nostra passió, i això és el que ens mou a estar avui així davant de tots vosaltres. Aconseguir, que crec que ho estem fent, que el poble de la Llosa de Ranes siga reconegut, tinga el que es mereix, els millors servicis, les millors instal·lacions, que es practique esport. Això és una aposta de futur, és que fer un pavelló és apostar per el futur. Us poso un exemple, i ja no vaig a estendre molt més perquè podria estar així xerrant. El trinquet, quan vam arribar estava tancat, que això pa què, que menú gasto, que això no feia falta, que tal i qual. Si no havíem posat en marxa, però tampoc va ser fàcil, no és dir vaig a posar en marxa el trinquet i tinguem en seguida ahir el millor trinqueter que ens porta a les millors partides, no. Això porta un temps, però hi ha que ser constant, hi ha que treballar, hi ha que facilitar a les persones que es facin les coses. I gràcies a això avui tinguem grans pilotaris, tinguem a Pepe, tinguem a Sinamé, tinguem a Roberto, que és una promesa i que el dia de demà també serà un gran pilotari, i n'eixiran molts més. N'eixiran molts més. Per què? Perquè tinguem una gran instal·lació i avui ve gent de la comarca, ve així, gasta en els bars, doncs activem, incentivem l'economia al mateix temps, perquè el que ve para en aquesta pastisseria, para en este bar i gasta, això és bo. Si no tinguérem això obert 3 dies a la setmana, no funcionaria. El dia que tinguem el pavelló d'esports, es practicarà esport, podrem recuperar un equip de bàsquet que teníem i se'n van tindre que anar, i es practicarà esport en condicions, que avui, quan heu entrat, haureu vist el jaleo que hi havia ahir, el tinguem practicant així, és de veres, n'hi ha que permetre, n'hi ha que facilitar que es facin les coses, però el que vulguem és en les millors instal·lacions, i això és el que vulguem. Per tant, com vos dia,
tinguem projecte, tinguem credibilitat, hem complit, ens queda molta il·lusió, tinguem moltíssimes ganes i estem molt satisfets de veure-vos a tots així. Estem molt contents perquè crec que tots els que esteu així esteu convençuts també del nostre projecte, perquè el nostre projecte no és altre que el vostre, el projecte de la Llosa de Ranes, posar este poble en lo més alt, allà on es mereix el poble, on se ho mereixeu vosaltres i tots aquells que no heu vingut. Els que esteu així, jo m'agradaria que fóreu portaveus del Partit Popular, portaveus d'este gran equip que ara vos presentaré, portaveus d'una manera de fer política, d'una manera de creure en les coses, d'una manera de treballar. I si això és així, el dia 24, tots sabeu que tingueu que votar al Partit Popular, tingueu que votar a una gran candidatura que ara vaig a presentar-vos i vaig a passar a donar nom i coneixement a cada un. A tots ells els conegueu. És gent, molts d'ells que m'han acompanyat fa molts anys, altres que es presenten de nou. És un gran equip, un equip... Jo quan vaig plantejar la idea de tornar a presentar-me, si els meus companys, si el meu partit volia refrendar-me, jo vaig dir, jo necessito un projecte continuista perquè jo crec que la gent que està amb nosaltres, la gent que està treballant tots aquests anys, encara li queda recorregut. Per tant, la major part de l'equip el conegueu, però hem pogut arreplegar, hem pogut comptar amb molta més gent que ha volgut incorporar-se i al final hem fet un equip molt gran, perquè tots ells són molt grans. En aquestes situacions en les que tens que fer canvis, de vegades unes persones pugen, altres tenen que baixar i la veritat és que en tots ells m'he trobat una enorme generositat i una enorme implicació i el més gran encara, una confiança en mi. Evarist, allò que tu faces, ben fet està. El que tu faces ho acceptarem i estarem al teu costat per a treballar. Jo estic molt agraït, molt content de tindre-los i vaig a presentar-vos al meu equip, a l'equip guanyador, als que m'acompanyaran el dia 24. Espere, si contem en la vostra confiança, en la celebració de lo que espere que siga una gran victòria del Partit Popular, de la nostra candidatura en aquestes eleccions del 2015. Moltíssimes gràcies.